Home, espera, avui hem tingut un dia càlid, bastant càlid, perquè han superat els 20 graus a moltes poblacions de les illes, amb un fet que en aquesta època de l'any no s'alça gaire habitual. De fet, des de primera hora del matí ja se notava que la matinada tampoc no havia estat gens freda, i el que comentàvem, termòmetres per damunt dels 20 graus, i això encara tindrà continuïtat durant el dia de demà. Ara bé, s'acosten canvis que ara mateix vos contam, però començam amb fotografies d'aquestes de darreres hores, després d'un dematí de cel ben ennigulat, després a poc que anava sortint el sol. Sobretot eren nígols alts i també mitjans, que eren més abundants tant el dematí com també el migdia, perquè ja veus que al capvespre n'hi havia més poquets, tot i que eren ben presents. I han rebut moltes fotografies d'aquestes estel·lars de condensació, ratxes d'avions que quedaven bastant de temps en el cel, sols símptoma de canvi de temps si no estan acompanyades de més ennigulades, cosa que de fet ha passat durant el dia d'avui, i és que demà ens arribarà un front. També es podien veure aquestes ratxes d'avions des de Sant Antoni de Portmany o també en aquest cas des de Ses Covetes. Aquí sí que estaven acompanyades per aquests ennigulats alts. I el que comentàvem, arribarà un front demà que farà que comencem l'any ja amb una davallada de la temperatura i també amb més fresqueta i fins i tot vent i algunes plogudes. De moment, però, la posta de sol d'avui era ben plàcida, ja avui cap vespre pràcticament sense vent, i d'aquesta manera acabava el dia, com a mínim, la claror des de la badia de Pollença. I el que comentàvem, la jornada d'avui ha estat càlida, màximes avui per damunt dels 20 graus pràcticament arreu de l'arxipèlag. Només a Menorca s'han quedat un poquet per davall i s'hi han acostat bastant, perquè les màximes també estaven entorn d'aquests 19 graus a Mó, també a Ciutadella, a Sant Lluís, a Es Mercadal, però ja veus que la resta han arribat als 20 graus i fins i tot hi ha hagut moltes poblacions que els han superat amb escreix, perquè, per exemple, a Pollença, màxima de 23 graus, 22 a Pobla, a Muro, també a Son Cervera, 21 a Capdepera, també a Santa Maria. Això suposa valors entre 4 i 6 graus per damunt del que haurien de tenir en aquesta època de l'any. Demà tindrà continuïtat, més o manco, aquesta mateixa llei de temps, però a partir de la nit sí que canviarà. Repassam ja les imatges del satèl·lit Meteosat, perquè a partir del migdia, a poc, s'han anat esveint aquestes ennigulades que encara eren ben presents a Mallorca i també a Menorca. En el cas d'Eivissa i Formentera ja havia quedat un poquet més destapat. S'allunyen aquestes ennigulades, però se n'acosten una altra, que durant canvi de temps, de moment encara està ben enfora, és aquest front que encara està a l'Atlàntic i que ens arribarà demà nit i també matinada. La previsió, per tant, ens indica l'arribada d'aquest front, que demà a migdia estarà ja a l'interior de la península. Aquí arribarà de nit i també de matinada. El moment de les campanades farà que a poc vagi fent més vent i també començarem l'any amb aquest vent. Sobretot serà de mestral a primeres hores del matí i de ponent la resta, que començarem l'any amb bastant de vent, sobretot a primeres hores del matí, el que comentàvem. La previsió ens indica demà a Menorca un dia, un dematí bastant ennigulat, nígols baixos, hi podria haver algunes boires i li costarà desfer-se d'aquestes ennigulats. Segurament al migdia tindrem qualque ullada de sol, aquests nígols més prims que teníem avui, però al capvespre tornarem a parlar de bastants de nígols. Temperatures sense gaires canvis, així que baixaran un poquet les mínimes, entorn dels 7 a 8 graus, però després tornar a ser una jornada agradable, màximes entre els 17 i 19 graus, amb el vent, que serà de llevets fluix a primeres hores del matí, però se n'anirà intensificant, sobretot a partir de mitjan de matí i migdia. I això també passarà a Mallorca. Aquest vent de llevets el matí bufarà ja en cops moderats a partir del migdia i sobretot cap vespre anirà girant a ponent i ja de cara a la nit giraria a mestral. Demà el que tindrem serà molt de nígols baixos a l'interior, també al llevant de Mallorca, també els hi costa de desfer-se. Sí que pensam que a les hores centrals del dia tindrem més estones de sol, però novament tornarien a arribar a més ennigulats. Això sí, sense precipitació
durant tota la jornada de demà. I ja, en vista demà nit, el que podríem parlar és que s'intensifica el vent, sobretot de ponent i mestral cap al ponent de Mallorca. Demà, entre les 12 i les 2 de la matinada, començarà a notar-se ja aquest increment del vent. Això també passarà a Eivissa i Formentera. De moment, al dematí, en cops moderats, però sí que serà aquí on arribarà més aviat aquests cops de vents més intensos, entorn dels 50-60 km per hora, ja en vista a demà matí, matinada, volíem dir, en moment del rem, i les hores posteriors podríem dir que farà bastant de vent. Demà, novament, tornarem a arribar als 20 graus cap a les Pitiuses i segurament també serà allà on hi haurà més estones de sol, només algunes pinzellades de nuvolats alts. Al dematí, vent de llebeig de força 2 a 4 anirà a incrementar-se al llarg del dia i ones entre mig metre i un metre d'altura. I si acabarem l'any amb aquesta front que ens arribarà i que deixarà vent durant la matinada, a primeres hores del dematí el que tindrem seran, també de matinada que n'hi podria haver, algunes ruixades, preferentment a Menorca i cap al nord de Mallorca. Ràpidament, mitjan de matí, ja s'hauran esvaït, ja que era un ambient assolellat també a la resta d'illes. Parlaríem de molt de sol. Aquests núvols només són a primeres hores del matí i vent que a poc a poc també anirà fluixant. El matí fins i tot serà fort en cops de 60 km per hora en conjunt. Després anirà girant a ponent. Bona refrescada per començar l'any, entre 3 i 5 graus que baixaran les temperatures. Això sí, durarà poc, perquè a partir de dimarts, dimecres i dijous cada vegada tornarem a tenir més calor, sempre en presència d'algunes ennigulades. Altres dies tranquils, només hi ha un emperò, i és aquest vent que serà sempre moderat a Eivissa, Formentera, sud de Mallorca, de dimecres a dijous. I a partir de divendres i també el cap de setmana, per a ja ser que tindrem més inestabilitat i més plogudes. Que vagi bé. Adeu. Tottering like gravel on an old tin roof, Burlington Northern pulling out of the world. Now a head full of bourbon and a dream in the straw.